Jo vaig parlar ahir a la tarda, vam tenir una conversa i em va exposar que avui apareixeria l'article d'opinió. No me'l va llegir, però em va exposar l'anàlisi política que feia, i jo el que vaig demanar és que mantinguem les posicions polítiques que hem mantingut fins ara, és a dir, exigint un canvi dins del partit, i a més estic convençut, perquè així ens ha demostrat els aconteixements d'aquests últims 2 anys, que a mesura que anava passant el temps cada vegada hem anat tenint més suport dins del partit cap a les tesis del canvi. Per tant, la tenacitat i la perseverància són qualitats imprescindibles per a la transformació política i pel canvi polític, i més en una lluita d'alliberament nacional que ja ens ve de lluny, des del 1714, i per tant és el moment de saber aguantar, saber mantenir la perseverància, saber mantenir les posicions, i estem convençuts que més d'hora que tard, finalment una majoria de militants donaran suport a les nostres tesis del canvi, i per això és important que ens mantinguem lleials a l'organització, de la mateixa manera que ens hem de mantenir lleials i al costat de les posicions polítiques que hem defensat fins al moment, i això efectivament jo l'he traslladat al company Joan Carretero i altres companys de l'agrupament. I la seva resposta va dir que ells no definien exactament quin era el futur en quant a la seva aposta política, i per tant va quedar d'alguna manera en l'aire, com de fet es desprèn del propi article, que bé, ha generat diferents interpretacions. En tot cas, nosaltres, sense definir quina és per nosaltres la interpretació d'aquest article, sí que en tot cas volem deixar molt clara quina és la posició d'Esquerra Independentista en relació al debat que ha suscitat aquest escrit. Creu que això els pot afavorir dintre marcar els seus plantejaments dintre de l'Esquerra Republicana, o no tenir un referent també crític com podria ser el Joan Carretero? Nosaltres, la veritat és que pensar en aquests termes em sembla que no és pensar en allò que convé al partit. Nosaltres el que esperem és que ningú marxi d'esquerra, sincerament, i que per tant puguem aconseguir un partit on hi hagi un canvi polític, però que al mateix mantingui la seva pluralitat i el respecte cap a companys i companyes. Nosaltres estem convençuts que tothom ha de tenir un espai dins d'Esquerra Republicana, que en tot cas el que estem discutint és de quina estratègia política ha de seguir el partit, i de debò que el que aspirem és que tots plegats podem seguir fent pinya. Qualsevol tipus de decisió dins d'un partit polític és una experiència molt traumàtica. Jo vaig viure l'any 1996 i ara militant d'Esquerra, i de debò que no en vull viure cap més.